on trobar microcrèdits per engegar nous projectes? És la pregunta que les jornades organitzades per la Cambra de Comerç han intentat respondre a un centenar de dones emprenedores. Són dones a qui la crisi no espanta. Tenen bones idees, però els falten dubbes. En jornades com aquesta poden exposar els seus projectes i atentament les escolten representants de bancs i caixes perquè l'aixeta no està del tot tancada. Cercant projectes que siguin innovadors, en el sentit que no estigui massificat el mercat amb aquest tipus de projectes i que en el mateix temps han de ser econòmicament viables. És a dir, encara que siguin projectes emprenedors, han de tenir una solvència econòmica. Sempre hi ha escletxes de mercat on poder atrevir-se a iniciar un negoci. És a Manacor, restaurant, sí. Que així mateix és bastant gran el poble, hi ha pocs puestos per la joventut. Trobo que hi ha molt de restaurants i bars per la gent gran, però no pots fer un te i llegir-te un llibre, segur, tranquil·lament. Entonces volen donar un poc aquest ambient i aquesta temàtica. Un projecte de cultiu de plantes aromàtiques, venta directa y elaboración de aceites esenciales, pero 100% ecológicos, con certificado de la Conselleria, el CPBAE, que tiene unos controles muy exhaustivos de calidad. Entonces, esa va a ser la línia un poco distintiva, ¿no?, del 100% ecológico. També els inversors privats creuen en els seus negocis. Aquí s'ha donat a conèixer Banip, la primera xarxa de les Balears, que posa en contacte qui té idees amb qui té els dobbers i volen compartir el risc i la il·lusió d'encetar un negoci.